A Espanya hi ha la meitat de punts de recàrrega elèctrica per cada milió d'habitants si ens fixam en la resta d'Europa, mentre Balears, que es manté la mitjana de la Unió Europea, és la regió espanyola amb més interès pels vehicles elèctrics i amb més estacions de càrrega. De fet, les Illes Balears tenen un total de 927 punts d'accés públic, però els concessionaris denuncien el seu mal estat. El manteniment ha estat molt deficient i això ha fet que hi hagi molt pocs punts de càrrega operatius, i això complica molt que els vehicles elèctrics puguin fer les càrregues de forma ordenada i que puguis confiar en que si arribes a un punt tindràs allà un punt de càrrega que te funcionarà. Un problema que coneix el govern i en el qual ja fan feina per solucionar-lo com més aviat millor. Sí, sí, en som conscients i per això fa uns mesos precisament varen posar a disposició de tots els ajuntaments, que són els titulars dels punts, que es mantenen es fes de forma centralitzada, en el cas d'aquells que vulguin, a través de l'Institut Balear de l'Energia. És vera que ara està costant, perquè és quan tot s'està posant en marxa, però ja dic que jo crec que tindrem tota la xarxa disponible. Això, afegit als preus elevats que tenen ara mateix aquest tipus de vehicles, dificulta la possibilitat d'unir-se a la mobilitat elèctrica. El problema fonamental que té avui en dia el vehicle elèctric és un poc que encara està un poc elevat el preu. Jo crec que això, a mesura que se vagin venguent més cotxes, els fabricants aniran assolint aquestes economies d'escala que faran que els vehicles puguin davallar de preu. Aquest fet, juntament amb les ajudes de fins a 7.000 euros per la compra d'aquests vehicles i la pujada del preu del combustible, faran cada vegada més atractiu el cotxe elèctric.